Les passades eleccions del 26 de maig van deixar a Horta Sud uns resultats molt pareix als resultats de 2015. El Partit Socialista com a protagonista i partits ara mateix oberts a pactes. Picanya revalida la seva majoria absoluta amb el Partit Socialista pujant dos regidors al govern, regidors que en aquest cas perden Partit Popular i Compromís. Ciutadans manté a l'Ajuntament de Picanya dos regidors. La població de Paiporta va ser una de les més retardades en votants. L'afluència als col·legis electorals va ser molt lenta, segons els interventors i ja apoderats presents. Uns vots que deixen al Partit Popular quatre anys després amb set regidors de nou. Sis regidors va obtenir compromís i dos regidors per a Ciutadans. La pitjor part en aquesta població se l'emporta la coalició de Podem Esquerra Unida, que perd la seva representació en l'Ajuntament. Dos regidors que en aquesta ocasió guanya el Partit Socialista. Torrent, la població en més cens electoral de tota la comarca, dona a Jesús Ros dos regidors més que en 2015, malgrat la baixada generalitzada de votants en quasi 10 punts, deixant així sí, al partit a tan sols dos regidors de la majoria absoluta. Un pacte només amb el partit compromís donaria el govern de Torrent a Jesús Ros i el seu partit unes eleccions que deixen fora del govern a Esquerra Unida i Podem, donant pas a dos regidors de Vox, que per primera volta tindrà representació en l'Ajuntament Torrentí. Un ros pletòric de satisfacció pel suport del seu poble parlava així als mitjans de comunicació presents. No, el treba... La gent no vota el que li contes i li dius en 15 dies. La gent veu el treball que estan fent a lo llarg dels 4 anys, comprova si els compromisos que adquirides s'han complit, i se para també a pensar un poc en l'oferta que fas de cara al futur que és el treball que duem fent durant quatre anys i el que hem fet d'explicació aquests últims 15 dies. Jo ho he demanat avui així, respecte a tot el món, treball a partir d'ara per a seguir funcionant i funcionant bé i sobretot eh, tindre en compte que l'opinió d'una ciutat és una opinió variada. Ningú té la veritat absoluta a l'hora de fer les coses. Els consensos formen part de la vida i de la política i així no volem treballar-ho. El dia 15 de juny és la data màxima perquè tots els ajuntaments constituïsquen de manera oficial els seus governs. És hora ara de parlar, pactar i unificar aquells que necessiten la Unió per governar.